La nostra feina pot tenir això, té alguns reptes, diríem, que has d'afrontar, i jo m'hi sento molt còmode, és la meva forma de vida. Estant a mar, realment, de moments difícils i així, és el dia a dia. Són traves rere traves. Nosaltres, quan sortim, no sabem mai què agafarem. No hi ha cap regla que digui que demà allò et funcionarà. No saps mai si irà bé o irà malament. I ara el fet d'ajuntar-nos una mica tots amb en Pesca, també d'agafar la mentalitat, d'unir una mica tots la mentalitat i dir, guaita, hem de trobar la manera d'anar tots a una, facilita moltes més coses. Jo sempre els he dit el mateix, aquí no ens podem enfadar, ens està ben avinguts, perquè si som pocs i a més hem d'estar males, irem malament. I el meu pare sempre m'ha dit, l'important és embrutir el paper, que surtis, i si agafes més o menys, Déu dirà, però almenys que agafis alguna cosa. Després hi ha dies que sortirà més bé i que farem més diners o agafaràs més peix, però és molt important això. I avui fa mal temps, no passa res, en Joan sortirà, com en Guardiola, de ben d'hora, ben d'hora. Jo surto cada dia, jo vaig cada dia.